anem a Taulot per parlar de, del Rosselló Porso. Vull que ens expliquis una mica la teva experiència com a lector de Bartolomeu Rosselló Porso. Com el vas descobrir i per què t'agrada? Crec que el vaig descobrir quan el meu col·legi Ramon Llull, als anys 50, feia el batxiller, i a quart de batxiller hi havia un prefecte que mos guardava, que era Gabriel Barceló, un noi jove, catalanista i carlista. I durant les estones d'oci mos va dir un quant si volíem fer un curs de català. I tots varen dir que sí, i un poc entre la clandestinitat i el desig varen començar a normativitzar aquells coneixements que tenien del català, perquè normalment tot ho fèiem en espanyol. I ell també mos donava llibres, mos demanava que llegissin certs autors, i entre aquests autors hi va haver Bartolomeu Rosselló Porso. Jo des d'un principi vaig quedar com a molt fascinat, perquè m'havia entusiasmat molt l'escola mallorquina, és a dir, Miquel Costa i Llobera, Joan Alcover especialment, no tant Maria Antònia Salvà, però sí algunes coses d'ella. M'agradava molt, fins i tot en aquella època ja començava a prendre de memòria poemes com el Pi de Formentor o La Relíquia. I descobrir Rosselló Porso va ser com veure que aquella estructura tan de marbre, tan d'una perfecció formal i fins i tot de sentit i de sentit del paisatge, agafava unes altres dimensions que s'avenien molt més amb aquella forma de veure el món que jo en aquell moment tenia. És a dir, Rosselló Porso conjugava molt més amb aquesta dispersió i varietat dels seus poemes amb allò que jo començava a fer en els meus mateixos poemes. I Rosselló Porso va venir un poc ja mesclat després amb Blai Bonet, en Jaume Vidal Cover. Record que vaig llegir Comèdia, en Blai, vaig llegir L'Hora Verda, i vaig veure que verdaderament era un poc, era un home pont entre aquella escola mallorquina que ja formava part com a dels clàssics i aquells escriptors com en Blai o en Jaume que eren els més avançats, que ja fugien d'estructures, de formes, i que ja contaven coses molt més a prop de meus desitjos, del meu sentiment, de la meva sexualitat, etc. Jo crec que va ser això, va ser com un home pont. I llavors, amb el meu Rosselló Porso ha format part d'aquests poetes que duc de dins, és a dir, hi ha una sèrie de poemes que per un cantó els vaig aprendre. Per exemple, crec que el primer poema que vaig aprendre va ser Mallorca durant la Guerra Civil, que és un dels poemes que més m'entusiasmen d'ell. Llavors jo som molt amic de Maria Alma Bonet. L'any 71, Maria Alma me va dir que me semblava que ella sempre ha estat una gran lectora de poesia i ha estat una gran musicadora de poetes i ha estat una gran, per mi, publicitadora del món poètic català. Ha musicat els clàssics, en Costa, ha musicat en Alcover, ha musicat en Espriu, ha musicat en Blai Bonet, vull dir, ha agafat molt de poetes i els ha llançat en el gran públic. I també el fet d'aquella música és Rosselló Porso, primer me va entusiasmar i segon també jo m'agrada molt cantar davall sa dutxa, amb els seus amics, quan vaig pescar amb caminant,
I també he cantat coses de Rosselló Porcel en els ritmes d'Anna Maria Alemà. Vull dir que és un poeta que m'ha... Jo crec que la poesia, la bona poesia, la que prens de cor, és una substància benefactora, és una substància que te dona gust, que te dona salut, que te fa la vida més agradable, que en els moments en què te sents malament dius un poema i és com si t'haguessis pres una substància euforitzant. Per això la poesia té crec que és la part de la literatura més intensa, més euforitzant, la part pot ser de la literatura que m'ajuda més a viure. Jo com sabés que els meus grans autors facin versos o facin prosa, han de ser poetes. És a dir, si un escriptor no té poesia, i quan dic poesia vull dir unes coses ben senzilles, gent que sàpiga fer feina en sa llengua, que la sàpiga condensar, que vagi creant unes veus que m'arribin i que siguin inesgotables, que vagin irradiant contínuament. És a dir, un text poètic no s'esgota, si és un partit de text poètic bo, no s'esgota mai. És a dir, el llegeixes, te diu moltes de coses, l'abandones, i tornes, te torna a dir altres coses, el tornes a abandonar, i tornes, és com un... esdevé un clàssic. La poesia sempre té vocació de classicisme, aquells textos que irradien sempre, que són, de vegades dic que són com a piles atòmiques que sempre van mullant d'energia. I aquesta obra curta, per desgràcia, per la seva mort en els 24 anys, jo crec que és com això, és com una pila atòmica Rosselló Porceliana que no te canses mai. Ara preparant aquesta conferència i aquest recital m'he passat hora baixa, he tornat a llegir poemes, llegint en veu alta, els he agafat el telèfon i els he enregistrat, els he enviat a amics, això és una meravella, poder saludar un amic teu amb un poema, els he copiat, escrit, m'agrada també escriure poemes, copiar-los, estic ara, en aquest moment, si me fessin una analítica científico-poètica literària, me trobarien en sa sang, en ses neurones, totes plenes d'aquesta festa de l'intel·lecte, com deia Paul Valéry, que és un poema, Rosselló Porcelià. L'experiència de Rosselló Porcel també té molt a veure, penso jo, com a tu també t'ha passat com a escriptor mallorquí, amb la importància del mallorquí, del registre mallorquí, del dialecte mallorquí, l'enorme potència que té i l'enorme importància que té la literatura mallorquina dins de la literatura catalana, el patrimoni del mallorquí que fa que per exemple, un escriptor tan important com Carner barceloní, se n'adoni que no sap prou català, i se'n va amb la Maria Antònia i se'l va a Mallorca. I és aquest sentiment que tenen tots els que es preocupen per la llengua, per les possibilitats de la llengua, que Mallorca, a part de ser un país extraordinàriament bonic, del paisatge i una gent extraordinària, té un patrimoni molt important, que és aquesta llengua fascinant. En Rosselló va dubtar en ser escriptor en català i en castellà i al final es va decidir pel català. Aquesta fascinació pel propi català, pel català local, tu creus que en Rosselló també el tenia, com tu també l'has tingut, no? És a dir, quedar impressionat per la força de la llengua del poble, de la llengua de l'illa, no? Com ho veus, això? Ell comença quan va en Esteetins, que fa els estudis primaris. Jo suposo que per aquella influència que hi havia dels estudis en espanyol, comença a escriure poemes en espanyol. I llavors jo crec que a poc, quan va a l'Institut Balear, coneix en Gabriel Gomà, llegeix
poemes de Gabriel Gomà, comença a llegir tota la Renaixença i escoltar tot aquell ambient, aquesta atmosfera quotidiana de lingüística del seu barri, d'Espui de Sant Pere, que era un barri molt de color, perquè hi havia llenguatge dels pescadors, dels menestrals, hi havia molta de mescladissa. Jo crec que ell ja incorpora tot d'una la llengua artística, diguéssim, dels seus mestres i la llengua popular d'aquell entorn. I a més després quan va a Barcelona i ja se troba en mestres com en Coromines o en Riba, queda molt impactat per una llengua molt treballada, molt marmòria, i la seva, jo crec que a poc veiem, és a dir, ja dels anys del 1925 a 1930 ja se produeix una mica el dos un moment d'un text seu, diu que ja és un miracle. Aquest miracle jo crec que seria, per un cantó, la decisió de l'adolescent que ja s'ha fet gran, que la seva llengua literària és el català i ja deixarà qualsevol provatura amb espanyol, i no per això deixarà l'espanyol, perquè llavors ell és un gran lector de tots aquests poetes de la generació del 27, d'en Gerardo Diego, d'en Jorge Guillén, d'en Pedro Salinas, de Miguel de Unamuno. És a dir, ell els coneix a Santander, un cursos d'estiu que fa, apareix l'any cap a l'any 34, i li interessa molt la seva tesi doctoral, vol fer l'estil de Baltasar Gracián. Vull dir, Baltasar Gracián és una llengua espanyola universal, perquè és d'una potència extraordinària. Vull dir que ell, en aquest sentit, és un home molt obert lingüísticament parlant, sap parlar també anglès, italià, llatí, francès. Vull dir que té un, per una edat tan jovençana, en aquell moment era raríssim que un jove tingués aquesta precocitat poliglota lingüística. I llavors en soc català, jo crec que sap fer molt bé aquest triar un català estàndard, com ha de ser un català, diguéssim, un català lingüísticament perfecte, i incorporar tota aquella riquesa de lèxic, d'expressions, es creava bum-bum, aquest neopopularisme que li agrada, que ha après a Rafael Alberti, que ha après a Federico García Lorca, el gafa de la saba popular mallorquina i Història d'una dama i un soldat, quan allò, Aidó, Aidó, trompeta de Borbó, la tarda del dissabte m'enamoro a la plaça, la nit del diumenge a la cantonada, el dilluns a la fira, el dimarts a l'hostal, febres de maig durant tot l'any. Aquest joc lingüístic, aquests ritmes venen de ritmes que ja he sentit a Mallorca, de ritmes populars convertits en alta poesia. I els seus versos tenen aquesta textura on jo me sent molt agermanat, en el sentit de que utilitza tota la llengua, és a dir, utilitza la llengua sàvia que ha après en les seves lectures, utilitza la llengua popular que ha sentit. És a dir, jo crec que sempre els bons escriptors són també com una gran orella que sempre estan pendents i que sempre escolten i van xuclant, una orella esponja que va xuclant allò que sent a un bar, en el carrer, a uns amics, i llavors va xuclant tota la saviesa també dels llibres i crea aquesta conjunció d'aquests diferents registres. I jo crec que això en la poesia de Rosselló Pòrcel apareix contínuament. Si se fa una mirada per molt superficial, tot d'una veïn que ritmes mallorquins, que el lèxic mallorquí,
se va incorporant en aquesta estructura, però d'un català que ell fins i tot és més, diguéssim, és més formal que jo mateix. Jo, per exemple, comparant-me amb el seu treball literari de la llengua, jo utilitzo, com ja m'ho recomanava el savi Francesc de Borja Moll, les formes correctíssimes i estàndard dialectals dels verbs. La morfologia verbal jo l'utilitzo en forma mallorquina, mentre que en Bartomeu Rosselló Pòrcel utilitza la morfologia estàndard, la morfologia, diguéssim, del català literari estàndard, i això me fa una certa gràcia. Vol dir que ell li agrada així i ho fa així, i certes formes lèxiques també. Jo, per exemple, utilitzo un lèxic mai, és a dir, un lèxic local mallorquí, donant-lo, posant-lo per sobre del lèxic local estàndard. Per exemple, jo dic nígul i no dic núvol, i don Rosselló Pòrcel moltes vegades posa núvol, no, jo crec que no posa mai nígul. Jo dic amella i ell diu amella. Vull dir que ell fins i tot a vegades se converteix en un, és a dir, agafa lèxic local però l'estandaritza. Jo això ho trob, no ho sé, ho trob molt, molt bé. Ho trob això, que cada escritor té aquesta llibertat de fer-ho. I ell ho fa d'aquesta manera, jo crec, com a molt... Ell, per ell, Barcelona, s'arribar de Barcelona en els 17 anys, començar a la universitat, conèixer en Riba, conèixer en Coromines, conèixer tot aquell ambient de cultural, i conèixer després en Espriu, en Amàlia Tiner o tots els seus companys, i tot això li va donar, jo ho puc entendre molt bé perquè jo me va passar un poc això mateix, és dir, Ribes de Silla, ella Silla ja havia estat una persona precoç, estudiosa, un bon deixeble de l'Omà l'havia, diguéssim, encaminat, però no deixava d'estar dins Silla, amb un ambient cultural minso i sense grans escarafalls, mentre que arriba a Barcelona i se troba universitat, se troba aquest gran mestre, se troba companys entusiastes, i se troba biblioteques obertes, llibres oberts, se posa a llegir, tot és un lector devorador, és un lector que tant te llegeix a Nietzsche, quan te llegeix a Cocteau, quan llegeix a la Divina Comèdia, quan llegeix a Homer, quan llegeix Ciceró, tradueix Ciceró, vull dir, és una espècie d'hiperactiu, no s'atura, sempre el veus, va seguint la seva... Jo m'agradaria molt que ja se fes una edició, crec que és necessari més que mai aquest centenari haver predicat i tothom predicar una edició de la seva obra completa, que no la tenim. Obra completa vol dir no tan sols la poesia, sinó també els seus articles, una selecció bona dels seus articles, perquè en té una animalada i crec que també ha d'haver una selecció.